A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat. Hola, hola, benvingudes i benvinguts a un nou capítol del Pisco Labis. Què tal, com esteu? Estem ja en aquest mes de juny i tenim bastantes ganes de vacances. Avui hem de dir que no tenim convidat físic aquí a l'estudi, tampoc tenim el Gavino, sí, perquè hi ha hagut una petita avaria al tren, sí, on havia de venir i no podrà arribar. Però igualment, sense el Gavino i sense convidat físic, us hem preparat també un capítol molt gustós i una miqueta diferent. Exacte, comencem. No ens entretinguem més i poseu-vos una copeta de vi o de cava, que comencem. El Pisco Labis del Cultius, el podcast que et deixarà amb ganes de més. Molt bé, i com ja haureu vist al nostre brindis inicial, avui parlarem de vi i de cava. I és que són dues de les nostres begudes preferides aquí a l'estudi, a que sí? Exacte. De fet, és que ja tenim una edat, i amb aquesta edat, els capvespres, anar a fer una copeta de vi o de cava amb una bona tauleta de formatges, d'embotit, i evidentment una bona companyia, és tot el que ja li demanem a la vida. Molt bé. Sí, exacte. I de fet, ara que visc al Penedès ja fa un temps, he pogut viure i entendre de primera mà la importància de la vinya en aquest territori. I, bueno, com molts ja sabeu, el Josep, el meu home, treballa en un celler familiar des de fa temps, que elabora vi, però la seva gran majoria és vi base cava, per l'elaboració posterior del cava. Així que aprofitant-me una miqueta del nostre lligam, ara més estret que fa un temps, li he demanat que em fes una masterclass de la història de la vinya al Penedès i he decidit anar a gravar en una vinya del Penedès. Molt bé. Podem posar el primer vídeo, sisplau? Hola a tots i a totes. Avui m'he desplaçat aquí al Penedès, entre vinyes, per parlar-vos precisament de la història de la vinya i de la viticultura aquí al Penedès, d'acord? Ens hem de remuntar al segle VII abans de Crist, quan els pobles originaris de la península Ibèrica, els íbers, entren en contacte amb els fenicis i amb els grecs, i precisament seran aquests dos grans pobles mediterranis, aquestes dues grans cultures, les que introduiran el vi a través del comerç cap a aquest territori que era la península Ibèrica. Sí? Cal destacar que aquí al Penedès s'ha trobat al jaciment de la Font de la Canya, Avinyonet del Penedès, les restes de vinya, de llavor de vinya, de raïm, fossilitzades més antigues, que tenen aproximadament uns 2.500 anys. Per tant, ja sabem que ja hi havia una activitat vitivinícola fa 2.500 anys en aquest territori. Destaquem que el vi en aquell moment, en època dels íbers, era un bé de prestigi, un bé de luxe i únicament l'utilitzaven les elites. Posteriorment, amb l'arribada dels romans aquí a la península Ibèrica, el vi es va democratitzar i va ser un bé comú per tothom. Si seguim una mica aquest fil històric i arribem a l'edat mitjana, és un període una miqueta més fosc en aquest sentit, es redueix una mica el que seria aquests contactes i aquestes arribades de vi d'altres regions, i el vi, el conreu de la vinya, quedarà molt reduït al que seran els monestirs, a les terres dels monestirs, i a un consum bàsicament de caràcter molt local. Posteriorment, a l'edat moderna, ja ens trobarem amb un augment de les masies en aquest territori i precisament ja les vinyes passaran a formar part de propietaris que no seran l'església, sinó que seran persones que no estan relacionades amb el món eclesiàstic i que començaran una altra vegada aquest comerç, sí, amb el vi que es durà a terme aquí al Penedès, per arribar a un dels moments de màxim esplendor abans del moment de decadència. El moment de màxim esplendor ens el trobarem ja a l'edat contemporània, amb aquesta explosió de les masies, com aquesta que tenim aquí al darrere, que és una masia d'estil neoclàssic, i que precisament seran les que impulsaran aquest comerç d'aiguardents, sobretot, que es feien a través de vi, amb el nord d'Europa i posteriorment amb els Estats Units, amb Amèrica en general. Què passarà en aquell moment també? Que aquest comerç amb els Estats Units, amb Amèrica, portarà a mitjans del segle XIX cap aquí la filoxera. La filoxera era un petit insecte que atacava, com si diguéssim, que va atacar les arrels de la vinya i va arrasar amb el que seria pràcticament tota la vinya a nivell d'Europa. Quina solució es va trobar en aquell moment? Doncs precisament
tornar a repoblar de vinya tot el territori europeu, inclòs el Penedès, però amb peu de cep americà. Per què? Doncs perquè el peu de cep americà originàriament era ja, com us ho podria explicar, era un peu de cep que aquesta filoxera no podia menjar-se perquè era molt més resistent que no pas el peu que hi havia aquí amb la vinya autòctona. Per tant, en aquest moment es repobla tot el territori amb peu de cep, amb un empelt de peu de cep americà, i comença una altra vegada, sí, amb aquestes noves varietats, s'introdueixen aquestes noves varietats que ja es faran servir pel que és el vi base cava, sobretot aquí al Penedès, que és precisament la màxima extensió de vinyes, que és el Macabeu, el Xarel·lo i la Parellada. És com la tríada més important d'elaboració del cava. I per això us he fet avui des d'aquí aquest vídeo, perquè veiéssiu una miqueta aquest paisatge preciós que tenim aquí al Penedès, aquestes masies que són molt significatives d'aquest impuls comercial vitivinícola que hi va haver a segle XVIII, segle XIX, i aquí tanco connexió i ara parlem una miqueta més a l'estudi de gravació. Fins propera! Molt bé, perfecte. Molt interessant això que ens ha explicat la Maria com a corresponsal. M'encanta. Corresponsal en rigorós directo, de fet, dos Maries. Maria corresponsal i Maria aquí a l'estudi. Maria aquí, la misma persona, sí que distinto. Sí, sí. Ara, però, canviarem una miqueta de tercio i marxarem cap a la riba del Mediterrani. I aprofitant, no? aprofitant que parlem de vi, recordem que l'any passat, no? vam anar a Tàrraco Viva, vam veure la visita teatralitzada de Tiberius, un comerciant de Tàrraco, en el que a través de figures i maquetes del Museu Arqueològic i del Museu del Port se'ns parlava del comerç del vi, com eren els vaixells i les novetats tecnològiques de l'època. Exacte, Guio. I ara escoltarem la veu de Paco Tobar, membre d'Argos Tarragona, empresa de serveis culturals, que en saben moltíssim de tot i que ens parlarà del vi a l'antiguitat a la Mediterrània. Exacte. Endavant el clip del Paco, sisplau. Des de l'antiguitat, ja no només l'antiga Grècia, sinó Egipte i Mesopotàmia, que s'ha begut alcohol. La cervesa és un invent dels mesopotàmics, tot i que no tindria res a veure amb la cervesa actual, que si no seria una espècie com un gazpacho, una textura així més sòlida i una gradació alcohòlica petiteta. Però els grecs ja estan fent el vi i Hesíoden, la seva obra Els treballs i els dies, i estem parlant del segle VI abans de Crist, ja fa el comentari de que vam sortir de la barbàrie com vam aprendre a cultivar la vinya, perquè la vinya fa romà, cosa que no fa bàrbar, no? Els bàrbars beuen cervesa, beuen altres coses així, entre cometes, fastigoses, bàrbar, el no romà, el no grec, no? Naturalment, els romans milloren la tècnica i l'imperi, que en el fons no deixa de ser el centre, no?, del neuràlgic d'un espai geogràfic gegantí, en el que hi ha el que nosaltres anomenem globalització, que això és un invent romà. Els romans inventen la globalització i poder obtenir una miqueta de tot a tot arreu. El vi, doncs, té el seu èxit. I, clar, vi barrejat amb aigua, que normalment no és el vi d'ara, no tindria sulfit, seria més dur, més bèstia, no?, del gust ens semblaria més aspre, i se'ls barrejava també, bueno, si tenies diners, doncs hi havia vi amb espècies, que és de molts segles més tard, això evolucionarà i es convertirà en el nostre vermut, no? Vins especiats, pètals d'arròs i coses així més exòtiques, pebre, fins i tot, per poder-lo fer més bevible. I hi havia, com ara, hi havia el vi de Mesa Guarro i hi havia el vi de Calité, el que per nosaltres seria l'equivalent a un Borgonya o, en fi, aquests vins francesos del Tostanding, que es diu, no? Serien els vins de Grècia, concretament els de l'Àtica, la zona d'Atenes. Després tindríem els vins italians, que són molt preciats, els vins sobretot de la Campània, que els romans, la zona de Nàpols, que els romans anomenaven la Campània Fèlix, perquè la fertilitat del sol i el bon clima doncs era doncs això, no? Una zona feliç, tocada per la mà dels déus. El vi de la Campània, el vi de Trúria, eren molt, molt preuats, i Genies de la Vida, Campània, no? Surt d'Itàlia, Trúria és la Toscana, encara ara, no? Els vins toscans doncs, tenen un renom dins d'Itàlia i a fora, internacional. I després els vins d'Hispània també tindrien molt d'èxit, i sabem, a més, que els vins s'enviaven, igual que l'oli o altres productes, s'enviaven d'un lloc a l'altre perquè era un producte apreciat i, per tant, ben pagat. De fet, Marcial, en un dels seus epigrames, parla del vi que s'estava bevent, no especifica quin, que diu que és un vi de Tàrraco i que no té res a envejar
en els vins dels vins no té res a envejar els vins de Trúria, és a dir, està comparant un vi de Tàrraco, entenent la tarraconense, no Tàrraco ciutat. Està comparant un vi de províncies en època romana, correcte, i l'està comparant amb els millors vins d'Itàlia. Cosa que, més enllà de l'element poètic, perquè Marcial no deixava de ser un escriptor, doncs hi ha un rerefons de realitat, no? I això provoca doncs, que sigui realment els vins hispans fossin molt apreciats durant tot el món antic i després, naturalment, també a l'època medieval, tot i que el mercat ja era molt més reduït. O sigui que vam sortir de la barbàrie en cultivar la vinya i a Tàrraco i a la Tarraconense i a la resta d'Hispània la vinya, que també era el gran producte estrella d'una època que és preindustrial i per tant en el sector primari és el principal, doncs competia gairebé mirant a la cara, no? De tu a tu, amb els millors vins d'Itàlia. Interessantíssim. A mi m'ha semblat molt interessant. De fet, està una mica lligat, perquè he parlat de la història del vi a l'antiguitat. Jo he parlat una mica de la història de la vinya i he començat també amb l'antiguitat, no? Sí, és com que els dos clips estan una mica interrelacionats. Ah, exacte. És xulo. I ara, no?, hem parlat una miqueta com de la història del vi, de la vinya, millor dit, al Penedès, la història del vi a nivell de la conca del Mediterrani, i acabem aquest capítol tan sibarita que hem gravat escoltant a la Maria Pinyol, que és la directora comercial del celler Omesú, que ens parlarà d'un dels espais on poder fer promoció de vins i caves del nostre territori, que són les fires, i en concret una, podríem dir, la fira més important a nivell català, que és la Barcelona Wine Week. Sisplau, el clip de la Maria Pinyol. Hola a tots, jo sóc la Maria Pinyol i explicaré una mica el que és la Barcelona Wine Week. La Barcelona Wine Week és una de les fires més importants del nostre país dins del sector vitivinícola. Se n'han fet fins ara 4 edicions, el 2025 tindrem la 5a edició, i aquesta fira s'està consolidant com un esdeveniment de referència dins el sector, ja no només a nivell nacional, sinó inclús internacional. La Barcelona Wine Week, com hem dit, és una fira, un esdeveniment dedicat exclusivament als vins espanyols, i en aquesta fira s'hi mostren cellers de totes les regions vitivinícoles del nostre país. El número total de cellers que hi van participar a aquesta última edició va ser de 952 dins l'any 2024, i en aquesta fira la majoria de cellers estan agrupats per denominacions d'origen, és a dir, diferents territoris vitivinícoles. I, per exemple, pots trobar doncs, en un mateix espai tots els cellers que estan dins la DO Cava o en un altre espai tots els cellers que estan dins la DO Ries Baixes, la qual cosa és una molt bona oportunitat per als visitants d'ubicar-se i tastar diferents vins d'una mateixa regió. Aleshores, el total de denominacions d'origen representades en aquesta última edició va ser de 72, el qual són moltíssimes, però lo interessant és també que aquesta fira dona espai a aquells cellers que no estan sota cap denominació d'origen en concret. Aleshores, tot això fa que sigui una fira molt interessant per a tots els professionals del sector que volen descobrir, tastar i aprendre sobre els diferents vins que s'elaboren al nostre país. I no només això, sinó que és un punt on posar-se al dia sobre les tendències de consum, la innovació i tot el que està passant dins del sector vitivinícola. Això fa també doncs, que la fira rebi cada vegada un nombre més elevat de visitants i en l'última edició van ser 21.000 persones. Llavors, aquests visitants van poder tastar tots els vins que els interessaven d'aquests 952 cellers que hi eren presents, i també van poder assistir a conferències i tastos organitzats per la mateixa fira amb ponents i temàtiques molt interessants, totes relacionades amb el món del vi i els diferents aspectes que aquest engloba. Aleshores, a part de ser una gran oportunitat pels visitants, que tenen l'oportunitat de trobar allí una representació dels cellers de tota Espanya en un mateix espai durant 3 dies, també és una molt bona oportunitat per nosaltres, els cellers. No? Jo parlo com a representant de Omesú, que és un celler elaborador de vins i cava situat al Penedès. Doncs per nosaltres és molt interessant per tal de
poder conèixer o poder donar-nos a conèixer entre tots aquells visitants. Podem conversar amb ells, podem explicar els nostres vins, el nostre territori i la nostra manera d'entendre el món del vi, no? Perquè al final la màgia del món del vi és que té infinites interpretacions i això fa que cada celler sigui únic. Aleshores, coneixem allí a sommeliers, a prescriptors, a restauradors i inclús, no, inclús a distribuïdors o importadors, que pot ser que ja siguin clients o poden ser potencials clients que estiguin interessats en els nostres vins, no? I que a partir d'allí, d'aquest espai, sorgeixi una possible col·laboració en el futur. També és un espai ideal, doncs, com hem dit, per aquells clients que ja tenim, doncs, és un punt de trobada perquè pràcticament tots hi assisteixen i aleshores ens podem trobar tots. És un moment de l'any molt interessant perquè és a principis de febrer, el qual sempre és la primera trobada de l'any que tens amb els clients i en el que et pots posar el dia i començar a planificar l'any. I bueno, per últim, és un espai que a nivell personal, ja siguis visitant, ja siguis un professional del sector o ja siguis un celler, et fa adonar, no, de la gran pluralitat que té el món del vi quan ajuntes tots aquests agents que són partícips, no? Bueno, doncs al final pots veure que en aquestes fires, en la Barcelona Winnic, pots veure, doncs, com el món del vi agrupa moltíssims professionals i a gent molt apassionada i molt entregada, que al final fa que perpetuem aquesta tradició mil·lenària que és el vi i que forma part de la nostra cultura. I també te'n dones compte de que és un sector que a nivell del nostre país és un motor molt important per a la nostra economia, que hem de cuidar i que hem de seguir disfrutant sempre que puguem. Molt bé. Molt xulo. Jo no ho coneixia, tot això. La veritat és que ni aquesta fira en general ni... La Barcelona Wine Week és com la fira i és super com una data d'aquestes que tots els cellers es marquen de referència perquè és com un aparador espectacular per de cara poder, a poder teixir, no, com sinergies amb altres personatges i fer conèixer una mica la teva marca. Fins aquí aquest programa tan siberita que hem dit. A mi no sé tu, però m'ha vingut com ganes de fer una copeta de vi que potser ara al sortir de l'estudi podríem anar a fer. Has vist? Que bé, clar. Estaria bé, sí. Per acabar, no? Acabar el piscolabis. Apagar el piscolabis. Amb un piscolabis de vi. Fora d'hora, però en un piscolabis de vi, bueno, que també està molt bé. Exacte. Nosaltres som l'Alba, la Rosa, el Gavino, la Maria i la Guiomar. Som l'equip del Cultius Culturals. Ens podeu seguir a les nostres xarxes i al web cultiusculturals.cat. Moltes gràcies a Ràdio Ciutat de Tarragona per cedir-nos un cop més a aquest espai. Ens podeu escoltar cada 15 dies i també moltes gràcies al tècnic que ha dirigit avui la nostra producció. Fins la propera! Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat.